David Lladó, sóc un dels fundadors de Barcelona Photobloggers i un dels creadors de Ubiquography. Ubiquography és una exposició que pretén reflexionar sobre què és la iconografia. El que volíem amb aquesta exposició és mostrar la iconografia, però no en una exposició tradicional en el que es pot veure obres totalment estàtiques, impreses en un paper, sinó la idea era mostrar la iconografia des del seu propi camp. És a dir, una persona fa una fotografia a qualsevol lloc del món i de cop es publica i es pot veure des de qualsevol lloc del món també. Llavors, en aquesta exposició el que pretenem és mostrar aquesta obra que publica un artista en molts llocs del món a l'instant en què es publica, en temps real. La iconografia, un dels aspectes que trobem més interessants, és que pots estar caminant pel carrer i de cop veus una fotografia. Tradicionalment, o tenies la càmera reflex a sobre, o no feies aquesta fotografia. Avui en dia pots veure una fotografia, treus a l'smartphone i pots fer la foto. I a més, no la pots fer, sinó que la pots editar. I a més, la pots publicar en aquest instant. Això és el que fa que això sigui molt diferent a la fotografia tradicional. Ja que li afegim un quart component, que és fas la foto, l'edites, la publiques i ara també la pots exposar. Aquesta exposició virtual a la web ja està funcionant i és una de les vessants d'aquesta exposició. I després hi haurà una altra, que és en un lloc físic, hi haurà projecció d'aquesta exposició. Podrà veure l'última fotografia que algun dels autors de l'exposició ha publicat. Llavors, quan un dels autors pugi una fotografia, automàticament passarà a mostrar-se aquesta fotografia. Aquesta exposició es podrà veure a diversos punts del món a la vegada. La participació és lliure, es pot demanar a participar a través de la pròpia pàgina web i es manté acceptem les sol·licituds gairebé de tothom que tingui un mínim d'interès, d'intent artístic a l'hora de fer una fotografia. Per exemple, fotografies socials o il·lustracions o altre tipus de fotografia que es pot veure a Instagram poden ser interessants, però no és l'aspecte que a nosaltres ens interessa mostrar. A nosaltres ens interessa mostrar la ubiquitat de les fotografies, és a dir, fotografies que es fan a qualsevol lloc del món, i la instantanietat, la immediatesa. No té una temàtica molt concreta. L'únic que busquem és que algú ens intenti explicar algo que té dintre, una necessitat creativa. Potser la fotografia tradicional no té, perquè a l'hora de tu fer una fotografia amb una reflex, l'has de passar a l'ordinador, l'has d'editar i moltes vegades no t'atreveixes a mostrar una obra que l'has madurat i l'has reflexionat. A la fotografia a través d'un smartphone, a l'iconografia, ens sembla molt interessant aquest concepte de fer una fotografia i gairebé com un acte irreflexiu publicar aquesta fotografia. Aquesta frescura és el que ens interessa mostrar. A molta gent li sembla una idea molt interessant i molta gent vol participar. Potser, no ho sé, potser no, però potser hem obert una miqueta la finestra de ostres, jo també puc publicar, jo també puc exposar. No és només una joguina això de fer una foto amb el mòbil, sinó que estic fent una obra que puc compartir. Jo crec que potser és una de les portes que intentem obrir, potser hem obert aquesta porta, no ho sé.